Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us porto la ressenya de Més enllà de la mar més blava, la seqüela de La casa a la mar més blava, de l'autor estatunidenc T.J. Klune. Vam ressenyar la primera part fa cosa d'un any i mig, i si heu vist el vídeo sabeu que em va encantar. En aquest hi haurà spoilers sobre la novel·la, així que us recomano que no continueu si encara no l'heu llegida. La seqüela ha estat publicada enguany per l'editorial Grup 62 i traduïda per Maria Luna Coberta. Té unes 500 pàgines, però si t'hi poses i és que no pots parar, i estava tan enganxat que l'he llegida gairebé d'una tirada. Més enllà de la mar més blava reprèn la trama aproximadament un any després del primer llibre. No entraré en detalls sobre els personatges ni el que passa abans perquè no vull que el vídeo es faci pesat. Si en voleu saber més sense desgraciar-vos la història, podeu fer una ullada a la ressenya del primer llibre. Linus Baker i Arthur Parnassus viuen feliços i tranquils a l'illa de Marciès amb la família, els seus fills. Però hi ha una cosa que ho capgira tot i amenaça la vida que han construït. Després dels esdeveniments del primer llibre, els departaments del govern responsables dels xiquets i dels adults màgics s'han quedat sense direcció i han estat l'objecte d'una gran controvèrsia. Aleshores, el govern cita Arthur a una audiència perquè descriga la seva experiència amb aquests departaments. Un esdeveniment històric que podria obrir les portes a un major respecte i consideració cap a aquesta comunitat. Però no tarda a fer-se evident que l'audiència és un intent per part del govern de desacreditar-lo i esbrinar si és la persona més apropiada per a cuidar els xiquets de l'orfenat de Marciès. Uns xiquets màgics que, si recordem, es consideren d'allò més poderosos i són potencialment perillosos per als humans. Tot i que Arthur els explica la seva experiència fil per randa, amb claredat, i intenta mantenir la calma, acaba caient en el parany que li tenen preparat. Com que sospiten, perquè de proves no en tenen cap, que podria estar manipulant els xiquets per aprofitar-se'n del poder i utilitzar-los per atacar el govern, envien una investigadora a l'illa de Marciès per a indagar l'assumpte. Per descomptat, tot això només són calúmnies, un pretext per a emportar-se els dos xiquets. I la investigació, a més, posa en perill el procés d'adopció per part d'Arthur i Linus, a més de l'acollida de David, que és un nou xiquet a l'orfenat. És un yeti no registrat, la qual cosa, evidentment, és il·legal. Malgrat que Arthur està disposat a defensar la seva família a capa i espasa, el govern no s'ho posa fàcil i està decidit a lluitar també amb dents i ungles. I fins i tot a jugar brut, si cal. La investigadora enviada embolica la troca fins i tot més, si és que és possible. Si Linus era una mica poregós, però també més comprensiu quan va arribar a l'illa en la seva pròpia inspecció, aquesta investigadora té una voluntat de ferro i un caràcter impertorbable. Diguem-ne que no ve per a fer amics. I aquesta és la premissa de la seqüela. Us sona? Bueno, potser serà perquè a primera vista és gairebé idèntica al primer llibre. No es pot negar, és que la trama segueix més o menys el mateix camí i es podria dir que és fins i tot previsible, amb la diferència que en aquest llibre el problema que s'enfronta a la família és molt més seriós i podria tindre conseqüències més palpables. El que sí que és veritat és que l'autor aprofundeix molt més en els personatges. Els xiquets maduren, els donen una oportunitat de dir la seua i de prendre la iniciativa. La família s'uneix encara més, lluiten junts i es donen suport mutu. Aquest és el punt fort del llibre, al meu parer. Com els xiquets es fan més independents i ho qüestionen tot amb curiositat i criteri propis. Al cap i a la fi han viscut a mitja vida a l'orfenat, en una bambolla. No han eixit mai del fum de l'olla, no? Com aquell que diu. L'altre punt fort, en la meva opinió, és que profunditza molt més en la part emocional. Els temes com ara la discriminació, la marginació i la violència sistemàtiques envers els éssers màgics i el trauma generacional que provoca són una part essencial de la trama. Els personatges carreguen amb tot aquest trauma, però per primera vegada s'adonen que forma part d'ells, que no se'n poden desfer ni deixar que la por o la ira els consumisquen. L'única manera és acceptar el passat i seguir endavant lluitant per tal de millorar les coses i canviar-les. Crec que si llegis el llibre de seguida t'adones que hi ha una crítica mordaç a l'abús, la corrupció i la cobdícia del govern. Com hi ha polítics assedegats de poder que fan tots els possibles per assolir els seus objectius i tot i així sembla que mai s'assacien. No hi ha cap mena de dubte que Klune s'inspira en la situació actual als Estats Units i en les violacions recents dels drets de les minories com ara la comunitat LGTBIQ+, i especialment de les persones trans. Mentre que en el primer llibre ho abordava de manera més subtil, en la seqüela el to reivindicatiu i polític és més que evident.
I depenent de com es mire, també es pot fer una mica pesat. Personalment se'n fa un poc carregós. Alhora, aprecia aquest costat reivindicatiu perquè crec que cal que alcem la veu davant de les injustícies i la desigualtat. I la literatura és un mitjà, com qualsevol altre, amb molt de potencial en aquest sentit. Tornem als personatges. Des del meu punt de vista, és veritat que alguns personatges tenen una evolució més clara i positiva que d'altres. I no en parlem de la investigadora. Aquest tret d'un parell de passatges és completament unidimensional. Poc més que l'arquetip d'antagonista. Em fa ràbia perquè quan vaig acabar el llibre em tenia encisat. És que no em malinterpreteu, per a mi ha estat una lectura de Déu. Però després vaig veure i llegir crítiques d'altres lectors que em parlaven dels punts febles i em van desencantar un poc. Continua sent un llibre que paga molt la pena llegir. Com amb la primera part he plorat, he rigut i he gaudit com un nano. És que m'he quedat corprès d'aquesta família que ens ensenya que la màgia es pot trobar en l'amabilitat, l'afecte i el suport dels altres i també en un mateix. Per això m'ha agradat tant. De vegades estava llegint una novel·la un poc més esperançadora i positiva dins de tot aquest mare magnum de llibres que tracten una mica més del costat fosc de la vida amb un punt de vista molt més descoratjador, per a dir-ho d'alguna manera. Si heu llegit la novel·la o altres llibres de l'autor, podeu compartir la vostra opinió en els comentaris. Això és tot per ara. Espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.